Què sents amb aquest premi? Bueno, sento que al Pere Mata hi ha un interès per estimular a les persones que ens interessa i ens agrada i fem investigació. Molt bé, Bea, què sents amb aquest doble premi? Doncs molta satisfacció pel reconeixement a l'esforç i al treball fet, no només meu, sinó de tot un equip de persones. I quina importància creus que té la recerca en les malalties psiquiàtriques? Jo crec que és omplir tots els buits, els molts buits que hi ha dins del coneixement de les malalties psiquiàtriques, per exemple les de l'envelliment i molt específicament el delirium. Que és el teu camp de recerca, no? Exactament. I tu com a psiquiatre i que tens tant interès amb el delirium, quin impacte de la recerca que estàs fent, quin impacte veus que pot tenir a curt i llarg termini sobre les persones que pateixen delirium? El meu interès és ampliar el coneixement del delirium en un lloc molt específic, com són els centres sociosanitaris, per millorar tant la prevenció, el diagnòstic, que pot ser la part en la que més estic investigant, i amb això millorar el pronòstic dels pacients. Molt bé, moltes gràcies. I dins d'aquest marc de les malalties psiquiàtriques, quina importància creus que té la recerca? Doncs moltíssima. Jo crec que és una responsabilitat social que tenim els investigadors, perquè la salut mental és un tema importantíssim que ens afecta a tots com a individus i com a societat. I tu que ets psicòloga de professió, aquesta recerca que estàs fent, quin impacte creus que pot tenir a més curt termini o a més llarg termini sobre les persones que tractes? Doncs jo crec que aquests dos treballs ens poden ajudar a entendre millor el paper del gen DDR1 en el desenvolupament del trastorn bipolar i també d'altres malalties psiquiàtriques, i la seva utilitat com a biomarcador clínicament útil per una millor prevenció i detecció de la malaltia i també pel desenvolupament de nous tractaments. Doncs que em pots dir què sents amb aquest premi? Doncs estic molt agraïda i estic orgullosa perquè he arribat molt lluny en una cosa tan important com aquesta. I creus que la gent en general coneixem bé les malalties psiquiàtriques? Doncs no crec que tot el món sigui conscient de les malalties psiquiàtriques. Segurament els que són més conscients són els que la pateixen o els familiars més cercans. I per tant, per conèixer-les millor, creus que la recerca en les malalties psiquiàtriques és important que creixi? Sí, crec que és molt important, ja que ajudaria molt, no?, a investigar més i a saber. Saber més, sí, per poder pot tractar ajudar pot trobar noves malalties o inclús modificar, poden sortir millores, no? Sí.